Tornem a ser, com dèiem, el moment d'objectius de desenvolupament sostenible, moment d'ODS. Tots vostès bé saben que en aquesta hora cada dia agafem l'agenda 2030 de les Nacions Unides, aquella que ens ha de permetre, si anem pel bon camí, d'assolir 17 qüestions que posem en relleu des que vam començar la temporada aquí, en aquest programa i en aquesta hora. No sé jo si arribarem a temps. En tot cas, no serà pel nosaltres que insistim cada dia i intentem fer pedagogia des de la nostra humil posició. Va, que ens aturem als estudis de la nova ràdio de Reus. Allí tenim el nostre company Aleix Pérez. Aleix, bona tarda, bon dimarts. Molt bon dimarts, Eduard. Ho estem intentant, eh? Ho estem intentant. I ens agradaria... Vaja, ens agradaria que l'audiència també procurés anar pel bon camí. Escolta, avui parlem de temperatures, d'altes temperatures com les que tenim aquests dies, perquè també tenen incidència en algunes qüestions que precisament es toquen en aquests 17 objectius de desenvolupament sostenible. Exacte, com tothom sap, doncs estem en unes temperatures de rècord, malauradament, i això, com has comentat, Eduard, doncs té conseqüències, òbviament, doncs en la temperatura i en el canvi climàtic, però també afecta en gran mesura a la qualitat de vida de cada territori i també en els moviments demogràfics que hi ha dintre dels dos països i també internacionals. Podem englobar dintre de l'ODS número 1, dedicat a la fi de la pobresa, o en el 10, que també tracta de reducció de desigualtats. Per parlar-ne, avui tenim amb nosaltres a Salvador Balcells, membre d'Entre Pobles. Molt bona tarda, senyor Balcells. Hola, bona tarda. Bé, primer de tot, detenim-nos en els moviments demogràfics. Quins són els motius que poden portar un grup de persones a buscar un altre lloc on viure? Jo crec que és important que, primer que tot, parlem del concepte de moviments demogràfics, perquè una cosa és distingir els moviments demogràfics voluntaris, en què les persones haurien de poder circular lliurement per tot el món, i l'altre són aquests, malauradament, moviments demogràfics que ens centren l'atenció, que no són els voluntaris, que són els moviments demogràfics forçats per diferents causes, no? Per les guerres, per l'economia, per la gana, i ara ja estem afegint a tots aquests aspectes negatius que forcen a les persones a deixar la seva casa, la seva terra, la seva família, i arriscar-se amb aventures que normalment i malauradament acaben malament, com l'estem veient pràcticament cada dia aquí a la Mediterrània o com podem veure a tot el moviment de Centroamèrica, no? I ara hem afegit tot el tema que ja no és ni emergència ni canvi climàtic, sinó una realitat que malauradament s'està complint. Estàvem avisant-ho, i sobretot la comunitat científica ho portava molts anys avisant-ho i no li han fet massa cas, i ara estem en una situació extrema. No estem reaccionant possiblement com hauríem de reaccionar, perquè fins i tot hi ha molta gent que encara no s'ho acaba de creure, desgraciadament, i llavors d'això hi afegim un altre element perquè les persones es vegin obligades a mobilitzar-se sense ganes dels seus territoris. Per tant, estem veient aquí en els ODS que en parlem cada dia de fer els deures. No s'han fet els deures també en aquest... No. Aquest... Home, crec que no solament no s'han fet els deures, sinó que tenim exemples, el primer exemple el tenim aquí al nostre país ara en plena campanya electoral, com alguna formació política és negacionista davant del mateix canvi climàtic, i el que és més preocupant, una persona que aspira a la presidència dels Estats Units, de la primera potència econòmica, no potència social i potència en drets humans, potència econòmica, que és la màxima responsable de les emissions del CO2, compartint-lo amb les altres potències econòmiques, però amb diferència que és els Estats Units, el senyor Trump és un home que és totalment un negacionista. I crec que no s'han fet els deures, i ahir en vam tenir un exemple en el debat de les dues persones que aspiren a ser el proper president de l'Estat espanyol, en el que l'únic que vam veure va ser una confrontació sense entendre que avui els nostres polítics haurien de ser capaços, veient els reptes que tenim com a societat i com a humanitat, d'arribar a grans consensos pensant pel damunt de tot en les persones i no només en els seus resultats electorals i les seves ganes d'ocupar segons quines cadires. Exacte. Llavors estem parlant de que aquestes situacions, aquests canvis demogràfics obligats també pel context i el canvi climàtic també poden passar aquí al nostre país. Doncs al nostre país, de moment, diguéssim que patim les conseqüències, però afortunadament nosaltres tenim uns cordons de seguretat que en molts països, a la zona africana o a Sud-amèrica, no els tenen. No? Nosaltres, afortunadament,
Encara tenim tot un sistema sanitari, tenim uns serveis públics que poden col·laborar a que això estigui una mica aminorat. Però es pot produir. Avui ja hi ha gent del Delta de l'Ebre que quasi que ells mateixos s'estan reconeixent com a possibles migrants climàtics per tota la circumstància de que el Delta està desapareixent. Les seves terres de conreu possiblement estaran anegades pel mar i podem trobar-nos amb aquesta situació de que nosaltres també estem patint les conseqüències de la ona de calor i estem patint moltes conseqüències, però també en el món rural possiblement les patirem, no? La pèrdua de biodiversitat i sobretot el tema de l'aigua, que no l'estem enfrontant de la manera que l'hauríem d'afrontar. Un recurs natural cada vegada més escàs i que volem continuar fent-ne un ús que ja no li podem fer. Déu-n'hi-do, el panorama és força complex. Salanyó Balcells, què podem exigir aleshores als nostres governants que es reuneixen periòdicament en aquelles cimeres pel clima? Nosaltres ho hem anat explicant, per exemple, Glasgow l'any passat. Sí, Egipte, París. Però que després, res ho dic rient perquè és per riure. No, és que és veritat. És a dir, és molt fàcil arribar a acords, però després, quan no es compleixen, no passa absolutament res, no? I això és el que ens temem moltes persones, que ja vam treballar tot el tema. Primer van venir dels objectius del mil·lenni que no es van complir. Ara ens han llançat amb molt bona intenció els objectius dels ODS el 2030. I quan arribem al 2030, si bona part de tots aquests objectius no s'han complert, què fem? A qui sancionem? A qui li demanem la responsabilitat? Jo deia allò dels polítics perquè entenc que la seva mirada hauria de canviar moltíssim, no? Entenem fins i tot que avui per avui la lluita del canvi climàtic i enfrontar el canvi climàtic hauria de ser primerament la responsabilitat dels que en són responsables del que hem arribat en aquesta situació, no? Que són les grans corporacions i que sobretot són aquests països que ja havia dit abans que són potències econòmiques però no són potències socials, els Estats Units, la Xina i tot el context de la Comunitat Econòmica Europea. Llavors, clar, intentar mantenir aquest equilibri en què els nostres polítics tinguin el valor de pressionar amb aquestes grans corporacions multinacionals perquè canvien tota la seva manera de fer, això és molt complex, però si no ho fem així, a on anirem? Com diu l'Eudald Carbonell, no ens extingirem però anirem al col·lapse, no? Bé, anar al col·lapse és, no sé jo... Sí, no, clar. O alguna cosa que acaba... No. Acaba amb tot. Per això he citat l'Eudald Carbonell, perquè no és un pensament meu, sinó d'una persona que, bueno, ell també utilitza, no? Però, clar, estem parlant d'una persona amb molta experiència i que en alguns moments ens fa aquestes reflexions socials de dir... Hem de reaccionar i els nostres líders i les nostres classes dirigents o canvien o els hem de fer canviar o els canviem. Llavors, falta una mica també de madura o d'exigir que es respectin tots els convenis que s'han firmat per part de les grans empreses, sobretot. Sí, falta madura amb aquests convenis, falten sancions i sobretot a nosaltres, el que ens anomenem primer món, hem de ser conscients de que això ens afecta i ens afectarà i que hi ha moltes vegades que ens llancen aquests missatges il·lusionants, no? Sobretot amb el concepte de les noves tecnologies, sobretot amb el concepte de l'eficiència energètica, l'hidrogen verd i totes aquestes qüestions que pot ser que serveixin, però que hem de tenir clar que estem en un ritme de vida que no el podem mantenir i que s'han de produir canvis en la nostra manera de viure i que al damunt hauríem de ser capaços de començar a evolucionar cap a un nou model socioeconòmic. Perquè és que el planeta tampoc ja no dona per més, no donarà per més. Estem esquilmant-lo de tots els recursos que fins i tot necessitem per aquestes futures noves tecnologies que ens han d'ajudar tant a frenar el canvi climàtic. Tornem una miqueta als orígens, ho dic perquè hem anat agafant una variant del camí que havíem començat a traçar, que és bo, al final el que intentem també en aquests espais és reflexionar. Parlem avui de desigualtats i de moviments migratoris fruit de, per exemple, aquestes temperatures en ascens, aquest canvi climàtic que és més que evident. Com encarem precisament la marxa forçada d'un lloc fruit d'aquest canvi climàtic? Quina ha de ser
la resposta que hem de tenir com a ciutadans, guiats també per la classe política. Ens hem d'emmirallar en algú o realment ningú encara a dia d'avui té la clau precisament per fer front a això? La clau és molt complexa perquè totes aquestes persones estan marxant per la degradació del seu territori. I llavors com hem de ser capaços de recuperar? O sigui, tenim un element que és clar que és l'emergència, el canvi climàtic, la realitat climàtica que incideix sobre tot això. Però la degradació d'aquest territori o aquestes persones que ocupaven, com hem de ser capaços d'aconseguir-ho? Hem d'intentar frenar l'emergència climàtica, però moltes d'aquestes persones hauran de continuar marxant i nosaltres hem de ser capaços d'assumir-los i de col·laborar amb introduir canvis importants als seus països per recuperar una part d'aquest territori perquè es puguin estabilitzar i sobretot perquè entrin en uns processos d'estabilitat molt diferents del que està vivint ara. O sigui, nosaltres estem molt interessats en els seus recursos i en tot el que hi ha allà, però després... Clar, és que fins i tot a nivell agrícola, que seria una de les solucions, recuperar territori i recuperar biodiversitat, que és el que estem fent, els monocultius, que es diu los desiertos verdes, en benefici del nostre interès. La soja al Brasil, la palmera de l'oli de palma a molts països arrasant selva, doncs el primer que hauríem de fer és frenar tota aquesta situació. Que això és molt complex, però primer frenar tot aquest procés de degradació, això ens comportaria viure d'alguna altra manera, naturalment. No tindríem potser tanta soja per alimentar els nostres, el nostre bestiar per fer pinsos, però toca canvis molt importants. És que són reptes molt seriosos que ens obliguin a viure d'una altra manera. No podem continuar vivint d'aquesta manera perquè no frenarem mai tota aquesta gent. Aquesta gent... Mira si fa anys que ja sabem el que està passant, que fins i tot el Josep Antoni Duran i Lleida, quan encara era un polític de renom, va dir és que no venen per ganes, venen per gana. Imagineu-vos si fa anys que sabem el que està passant i no estem fent absolutament res. Exacte, estem parlant llavors de que, parlant ja també des de la perspectiva del primer món, hi ha uns recursos que absorbim i que realment aquesta gent pot suposar la diferència entre veure's obligat a migrar o no. Sí, clar, és que nosaltres absorbim uns recursos i davant d'aquests recursos, sobretot algun tipus, o sigui, hi ha un gran desplaçament de població agrícola, de terres que teòricament encara són fèrtils, perquè estan generant recursos que els volem nosaltres. Ja ho vam comentar, l'Argentina pot alimentar 300 milions de persones i s'està morint de gana. Com és possible això? No? I els argentins estan marxant i això està passant a bona part de tot Sud-amèrica. Lula ara té un problema que té 33 milions de persones que passen gana en un país com és el Brasil. I estem desforestant la selva per la soja, pel morès, per alimentar el bestiar, que després ha de continuar venint tot cap a Europa. Mm. Pues com a mínim podríem començar per estabilitzar aquesta situació, reconeixent que no és fàcil i que les migracions no les pararem ni en un dia ni en dos, perquè la degradació que s'ha produït és molt gran, però com a mínim intentar processos d'estabilització. Ara llavors nosaltres hem de baixar el ritme de vida, Si no baixem ritme de vida. Senyor Balcells, veig que fa servir la paraula estabilització. Jo li anava a preguntar pel futur, perquè el canvi climàtic veiem que és una evidència i de moment no hi ha clars símptomes que indiquin que la situació es pot redreçar. Per tant, entenc que posar fre, en aquest cas, en aquests moviments demogràfics forçats, sí que és possible. Jo crec que podríem... Mira, el primer que hem d'entomar amb el tema del canvi climàtic és que hem d'intentar aminorar el màxim possible els efectes del canvi climàtic. No retrocedirem a 20 anys enrere i recuperarem el que hem perdut. I això no ho dic jo, això ho diu tota la comunitat científica. El que hem perdut ho hem perdut i ara el que hem d'intentar és que això no empitjori, sinó aminorar al màxim. Per això parlem d'intentar estabilitzar i d'intentar frenar les conseqüències d'aquest canvi climàtic. Si continuem amb el model que estem treballant ara, això no ho pararem. Llavors, una manera d'estabilitzar és pensar que bona part d'aquesta població que està migrant que tingui l'oportunitat de poder-se estabilitzar en els seus llocs d'origen, en els seus països, però clar, nosaltres llavors hem de baixar un ritme de consum. Però la idea clara del canvi climàtic és que encara que ara ho féssim tan bé, no tornarem als anys 90.
Hem desfet masses coses. Han fet les glaceres de, que les han perdut, no tornaran a venir aquestes glaceres. A més, això té una inèrcia de calentament, que és com un vaixell d'aquests enormes que ven al port de Tarragona, que a no sé quants milles nàutiques han de parar màquines perquè, si no, no els paren. Llavors, això té tota una inèrcia que és molt complexa, però, clar, si no ens hi posem ja, i tot i posant-nos ja, tenim mala peça al taler. Vostè hi confia? Perdó? No, jo no hi confio si vostè, massa. No hi confia? No, no hi confio perquè continuo veient que aquest model socioeconòmic en el que els estava parlant, jo crec que els grans països del món, si tots ho analitzem una mica, es mostren com a potències econòmiques. Ara hi ha un intent de bona relació entre els Estats Units i la Xina, però estan parlant d'economia, de matèries primeres, d'estabilitzar-se. I si us hi fixeu cada dia, totes les notícies l'únic que es volen és que tornem als límits de creixement del 2019. Clar. Que arribem al creixement del 2019, quan ja, crec que ja ho vam dir a l'altre programa, quan ja fa 40 anys que tothom té clar que amb un planeta finit el creixement no pot ser infinit. Llavors haurien de canviar moltes coses, els nostres líders polítics, les nostres corporacions empresarials i una responsabilitat, no? La famosa responsabilitat social corporativa que si els demanava a les empreses i que no l'estan executant. El repte és majúscul, eh? El repte és molt majúscul, però aquí també hi ha un tema que és important que crec que nosaltres, la població, ens hem de conscienciar avançant cap a uns altres espais, no? I donar-nos en compte de dir... És que, a més, ningú se salva d'aquí. No és un problema, ja s'ha dit en moltes tertúlies, no? No és un problema de dretes i d'esquerres. Fins i tot no és un problema de rics i de pobres. Ara les conseqüències està patint una part de la població, però nosaltres aquí, al primer món, també estem patint les conseqüències de l'emergència climàtica. I molta gent que avui té fills i té nets, per més que tingui una comodíssima posició econòmica, no sap què pot passar aquí 20 o 30 anys amb el seu... O sigui, jo crec que els més radicals, encara que sembli una tonteria, els més radicals haurien de ser els més poderosos perquè tenen fills i nets i en poden pagar les conseqüències com ho poden passar els pobres. Home, però això és donar la responsabilitat a la ciutadania. Home, la ciutadania ha de ser responsable o no ha de ser responsable? Escollim o no escollim? Demanem o no demanem? Clar, nosaltres penseu que la ciutadania en la història de la humanitat ha jugat papers molt, molt importants. Tenim una jornada laboral que el de moment es vol reduir, però la tenim de 8 hores. I tenim uns serveis públics que cada vegada els retallen més, però ha sigut gràcies a la pressió i a la responsabilitat de la ciutadania. I llavors tenim un repte com a ciutadans, que jo crec que l'hauríem d'entomar, però que hi ha moltes... Clar, el sistema és molt purador i ens distreu de moltes maneres. Balcells, li haré moltíssim que una vegada més hagi compartit amb nosaltres aquesta soneta. Jo crec que molt amena, però alhora també molt enriquidora. Arribem nosaltres també a la recta final de la temporada i, per tant, donem les gràcies a Entre Pobles, a la coordinadora d'ONGs de Tarragona, que aquesta temporada hagi fet confiança en aquest programa. Al final, volem redreçar aquest camí que segurament els últims anys no hem traçat com convindria. Mirem el 2030 amb optimisme, sí, tot i que som conscients també que és molt difícil d'assolir aquests objectius de desenvolupament sostenible que diàriament posem damunt la taula. Jo us he d'agrair la tranquil·litat que tenim les persones, ara he vingut jo, abans venia el meu company, que és molt important la tranquil·litat que tenim les persones per expressar-nos en el vostre programa i això és una funció de servei públic que us agraïm moltíssim. Gràcies. Gràcies. Que vagi molt bé. Bon estiu. Vinga, adéu. Gràcies també al nostre company a la Nova Ràdio de Reus, l'Aleix. Aleix, agraïts que acabis de passar un bon dimarts. Fins demà. Igualment, vagi bé, Eduard. Adéu.